cada dimarts primer de mes i avui tractarem sobre el tema de si és necessari canviar aquest món. Vale, ara ja m'apropo, ara ja em sentiu? Sí? Millor? Vale. Bueno, aquests dies sembla que estem vivint un malsomni mundial. Guerres genocides descontrolades, violències verbals a les altes esferes polítiques que ens allunyen de la democràcia i ens traslladen a les èpoques més bàrbares de l'antiguitat. Indústries extractivistes explotadores no solament de les persones, sinó també de la natura, posant en perill la salut ecològica del planeta. Racismes, capacitismes, violències masclistes, feminicidis, LGTBI-fòbia i tota mena de discriminacions injustes, a més d'un esfereïdor creixement del feixisme, fins i tot a les urnes, com si molts votants visquessin una realitat paral·lela. Com és possible que estiguem en aquesta situació després de tantes lluites i tants indiscutibles avenços? No podem oblidar que el projecte feminista de pau i de vida està avançant de manera imparable i que la consciència ciutadana universal s'expressa cada vegada amb més força contra tot tipus de violències. L'estem veure en tot moment el que passa arreu del món i podem descobrir que som milions i milions de persones les que denunciem públicament el comportament d'aquesta minoria patriarcal, capitalista, que es creu propietària de la terra, de l'aigua, de l'aire i de tots els éssers vius que poblen el planeta. La resposta a la pregunta està clara. Aquesta minoria extractivista salvatge necessita per sobreviure el sometiment de la majoria i l'arma més poderosa que fan servir és la por opressora i repressora, no oblidem. La nostra força, en canvi, és no tenir por i continuar amb més intensitat i contundència les nostres accions i desitjos de canviar aquest món, posant al centre la vida. Hem d'actuar de manera conjunta i amb valentia, en el necessari respecte a totes les diferències i en capacitat de diàleg, col·laboració i concòrdia. Sembla difícil davant la barbàrie que ens amenaça, però hem de recordar la força i el poder que tenim. No podem defallir, hem de saber valorar que la nostra resistència, insistència i persistència a nivell mundial està configurant un altre paradigma universal, més just i més digne. Ens hem de recolzar mútuament i expandir exponencialment aquesta consciència col·lectiva. Com molt bé diu Angela Davis, és important actuar com si fos possible canviar el món, fer realitat un moment en la història del planeta on l'explotació, el racisme i la guerra no siguin les característiques principals de la societat humana. Acompanyen un grup de noies que venen de Villa El Salvador, de Perú, i elles compartiran amb nosaltres alguna reflexió. Els passo la paraula. Nosotras somos de la organización cultural Bigote de Gato de Villa El Salvador, Lima, Perú, y gracias al Ayuntamiento de Santa Coloma traemos como propuesta cultural el espectáculo Cabillaca y el origen de las islas de Pachacamac, que relata el mito de la creación de dos islas cercanas a la costa del Uribe. Este mito, originalmente llamado Puniraya Huiracocha y las islas de Pachacamac, tiene como protagonista al dios creador quien engaña y seduce a una doncella llamada Cabillaca, quien por consecuencia acaba embarazada sin su consentimiento y se siente obligada a huir al mar con su bebé. Nosotras, como propuesta alternativa y revolucionaria, decidimos cambiar el final de esta historia y reivindicar el papel de Cabillaca en ella. El primer gran paso fue cambiar el protagonismo en el título de nuestro espectáculo llamado Cabillaca y el origen de las islas de Pachacamac, dándole a Cabillaca un final alternativo donde no es perseguida, sino libre de criar a su bebé, con el objetivo de promover la reflexión sobre el machismo y la desigualdad que hay desde hace muchos años y que se ve reflejado en historias como esta en nuestra cultura. Muy buenas tardes, creo que no son noches. Muy buenas tardes a todos. Como ya comentó mi compañera, nosotros hacemos un espectáculo de circo y teatro que hemos presentado por primera vez
acá en Santa Coloma el día de ayer, que va enfocado en lo que es la desigualdad que tienen las mujeres a nivel nacional, que estamos hablando en Perú. En Perú se sufre mucho lo que es el machismo y también tenemos cifras aún mucho más impactantes de las que ustedes tienen sobre los feminicidios. En Perú mayormente al mes se sufren más de 40 feminicidios, solamente hablando en el mes. Y esto mayormente es en las provincias mucho más alejadas de la capital. Entonces, esto aún es una problemática que sigue avanzando a nivel nacional y estamos tratando de mejorar estas cifras, pero aún es muy lento. Entonces, nosotros con este proyecto, gracias a la organización de Bigote de Gato, lo que estamos tratando de hacer es poder fomentar y empoderar a las mujeres mediante los talleres que nosotros ofrecemos allá en Villa El Salvador, ya que también Villa El Salvador es un distrito donde se sufre también lo que es machismo y a veces tenemos desigualdad de género. Muchas gracias. Y a continuación, Eren leerá los nombres. Moltes gràcies per la vostra assistència. Informar-vos que al mes de juliol no farem la concentració.